Hola a tots i totes, sóc David i avui us ensenyarem a jugar al Fuerza de Dragón. Fuerza de Dragón és un joc de memòria visual desenvolupat per Wolf and Dirsel, en el qual, a partir del joc tradicional de les parelles, ha creat un joc de recorregut per el que quatre dracs competiran per saber quin d'ells és el més ràpid en una cursa a través de les cavernes d'un volcà. A banda de la memòria, en el joc també treballarem les estratègies de planificació a curt termini, ja que els jugadors, a partir de cert moment, podran ser capaços de decidir quantes caselles mourà el seu drac, descobrint com, moltes vegades, moure el major número de caselles no sempre és la millor forma ni la més segura d'arribar els primers a la meta. El joc inclou un tauler circular format per diferents parts. Primer de tot, muntem el tauler creant un cercle tancat. Aquest tauler representa la cova i el camí que hauran de recórrer els nostres dracs. El tauler es troba dividit en diferents caselles, on apareix un ratpenat, una aranya, un nadó dinosaure o una sargantana. Després de muntar el tauler, col·locarem les caselles d'inici que representen les habitacions des d'on ixen els jugadors i jugadores. Cada casella inicial mostra un símbol, així com el color del drac al qual pertany. Col·loquem els dracs a les caselles inicials segons el seu color. Per últim, agafem les fitxes circulars on podem trobar les aranyes, les sargantanes, els raspenats i els nadons dinosauris que apareixen en les caselles del tauler, així com calaveres. Les col·loquem totes al centre del tauler, cap per amunt, de forma que tots els jugadors puguen veure-les atentament durant uns quants segons. A continuació, les capgirem assegurant-nos que es queden en la mateixa posició que estaven. Jugarem per torns en ordre de les agulles del rellotge. A l'inici del torn, el jugador o jugadora que li toque jugar haurà de comprovar quin dibuix apareix a la casella on es troba el seu drac. Després, haurà de capgirar una de les fitxes que es troben al centre del tauler, intentant trobar una amb el mateix dibuix que la casella on es troba el seu drac. Poden passar tres coses. Que la fitxa no tinga el mateix dibuix ni tampoc siga una fitxa de calavera. Aleshores, la jugadora o jugador no es mourà i perdrà el seu torn, tornant a deixar cap per baix la fitxa destapada i passant el seu torn al participant de l'esquerra. Si encertem i la fitxa té el mateix dibuix que apareix a la casella del nostre drac, aleshores contem el número d'elements presents a la fitxa i movem ese mateix número de caselles amb el nostre drac. A continuació, si era la primera fitxa que destapem en el nostre torn, la deixem cap per amunt i podem destapar una més. Si era la segona, acabarà el nostre torn, capgirem de nou totes les fitxes destapades i li tocarà jugar al següent participant en ordre de les agulles del rellotge. Per últim, pot passar que la fitxa que destapem tinga dibuixades una o dues calaveres. En eixe cas, haurem de retrocedir amb el nostre drac tantes caselles com el número de calaveres que apareixen a la fitxa. Si es tractava de la primera fitxa que girem, podem girar una altra. Si no, acabarà el nostre torn. Tornarem a deixar totes les fitxes cap per baix i li tocarà jugar al següent jugador o jugadora. Hem de tindre en compte la prohibició següent. Mai no pot haver dos dracs en la mateixa casella. Si al moure el nostre drac hem d'acabar en una casella on ja hi ha un altre drac, perdrem el nostre moviment i no ens podrem moure amb eixa jugada. Per acabar la partida, un jugador ha de donar una volta sencera al tauler i tornar a la casella d'inici amb el número exacte de moviments. Si es passa, haurà d'intentar-lo amb la següent fitxa. El primer participant que torni a la casella d'inici serà la guanyadora o el guanyador de la partida. Amb aquest joc podem fer certes modificacions per complicar-lo, simplificar-lo o simplement per introduir altres mecàniques que ens interessen per treballar diferents aspectes. Una forma fàcil de modificar la dificultat consisteix en reduir el número de fitxes circulars que col·loquem al centre del tauler, llevant totes les fitxes on apareixen tres figures de cada element i també, si juguem amb els més menuts, les fitxes de calavera. Podem també simplificar les regles i acurtar la duració de la partida, permetent que els jugadors allarguen els seus torns fins que s'equivoquen o fins que no queden fitxes per destapar.
Per últim, podem personalitzar el nostre joc diferenciant cada casella amb una acció especial. Com veieu, el tauler del joc està dibuixat per ambdues parts. Podem, en una d'elles, incloure un seguit de símbols per introduir dinàmiques noves en el joc. En el nostre cas, hem aprofitat algunes caselles per incloure operacions matemàtiques que modificarien el total de caselles a poder moure i també hem introduït altres símbols com un interrogant, que obligaria el jugador o jugadora a respondre una pregunta si vol capgirar una fitxa, unes fletxes que poden servir per canviar la posició de dos dracs al tauler o per remoure totes les fitxes del centre, i una nota musical per fer que el participant que acabi aquest torn en eixa casella hagi d'imitar un animal a proposta dels seus companys i companyes o cantar una cançó. Fuerza de Dragón és un joc molt versàtil que gràcies a la seva mecànica senzilla i a la possibilitat de modificar la seva dificultat ens permetrà jugar amb persones des dels 4 fins als 12 anys o endavant. Els jocs són unes grans eines per poder treballar la frustració. En el cas del Fuerza de Dragón, els participants hauran d'enfrontar-se a la presa de decisions que sovint desembocaran en errors personals, produint sentiments de frustració. Fer els participants conscients d'aquests sentiments per gestionar-los i motivar-los a reconduir-se cap a actituds més positives i constructives és fonamental per al seu desenvolupament personal. Fins ací el joc d'avui. Gràcies per tot, salutacions i ens veiem en el pròxim vídeo.